Ei, què passa, balsareny taimencs i taimenques? Uh, Encara estic sobresaltat, tu. Pujant per les escales, saps allò que puges i piques amb la punta del peu al graó? Que llavors, clar, n'has de pujar 3 o 4 corrent per no caure de cara. M'ha passat 2 dies seguits, això. I cada cop que em passa, se'm fot unes accelerades al cor que, saps com, anava a dir com si t'atraquen pel carrer, però no, és una sensació diferent, perquè només és el cor que s'accelera i llavors l'aire rasca entrant durant 2 minuts o 3 i això quan estigui més delicat del cor em pelarà algun dia. Bueno, almenys per això em pelarà pujant les escales, perquè baixant les escales no me'n trobanco mai. Baixant les escales la clavo i els iaios normalment quan es foten hòsties per les escales és baixant, suposo jo. Jo sé que com a iaio em salvaria per les escales perquè cauria cap amunt. Només seria un tema del cor. Si el cor ho aguanta, de iaio no tindré problemes. Si el cor no ho aguanta ja no arribaré a iaio. Um, Què, com està el pati? Tenia algunes coses per parlar, però començarem per lo de les bicicletes, que estava a la tele i he vist que fotien la Volta a Catalunya, ho marcava allà dalt, l'etapa de Llívia a Igualada. Vale, doncs així és la Volta a Catalunya, deuen ser 4 etapes, perquè si vas de Llívia a Igualada hi deuen haver, què? No sé, així a ull, poder hi ha 200 quilòmetres, però és que llavors, si vols arribar al Delta de l'Ebre, n'hi deu haver 100 més, 100 de baixada, 100 de pujada, ja tornes a ser Igualada, vas a treure el cap a Girona, 120, pots arribar a fer una miqueta més perquè te'n donin 150, i l'última etapa, mira, fes el que vulguis, així ja és aquella del xampany. Són 4 etapes la Volta a Catalunya, que poder en fan més, però vull dir, si de Llívia vas a Igualada, has fet 3 quarts de... Ai, 3 quarts no. Has fet un terç de volta, no? Pràcticament, vaja, tot i que l'has passat pel mig, no en diguis volta. Bueno, hi havia l'Arcadi Alibés comentant, molt bé tot, no l'he escoltat perquè, bueno, perquè no, és que són bicicletes, què vols escoltar? És, què vols escoltar? No, què vols mirar, inclús? Què vols mirar? Són bicicletes. Si et diuen que la Fórmula 1 és avorrida, imagina't les bicicletes. 5 hores o... Bueno, les etapes bones encara més. Però, clar, no passa res. Llavors, per les bicicletes hauries de tenir un comentarista que et pogués xerrar tota l'estona del que li passi per les pilotes. T'expliqui, jo què sé, hòstia, ahir la meva dona em va deixar el rellotge no sé on i me cago en Déu no podia sortir de casa perquè havia de tornar, és igual, la història que vulguis. Però és que de bicicletes no pots estar 5 hores parlant sense que estigui passant res. I, bueno, respecte, perquè el comentarista és l'Arcadi Alibés, que, si no estic equivocat, és d'aquí l'Ametlla de Merola, amb la qual cosa no es pot criticar. Perquè hi ha una llei no escrita que diu que la gent de la vora no es pot criticar per si de cas. Has de criticar, per exemple, doncs el Neymar, que és de Brasil, encara que visqui a Barcelona, però Barcelona ja hi ha un bon tros. Si tu el critiques, no et vindrà a buscar a casa teva i et fotrà una cara nova. Saps? No sé quin quilometratge, com a mínim 25 quilòmetres jo posaria per criticar algú. Bueno, vam anar a la Font del Vals l'altre dia amb un amic meu. Ens vam trobar amb una parelleta molt simpàtica, ella, la parelleta, ella també, però la parelleta, em refereixo al conjunt, molt simpàtics.
fa uns dies ens havien dit, era un diumenge, ens havien dit que anaven a veure La La Land, i els hi vaig dir, hòstia puta, ho sento molt per tu, amb el tio, i ànims. Clar, ella s'ho va prendre com que això era un, un, un acte meu de menyspreu cap a l'activitat. Que en part ho era, però no... És a dir, bueno, sí, tenia tota la raó ella. Clar, estava criticant el fet de que la dona t'hagi pogut arrossegar a veure aquesta merda, un puto musical. Que des del punt de vista dels homes es considera que si un tio va a veure un musical o una obra de teatre o una cosa d'aquestes és perquè està dedicant un temps a fer una activitat amb la dona que això li permeti després obtenir una recompensa. I aquest temps que tu inverteixes allà és molt apreciat per la dona perquè sap que no en tens ni putes ganes, però creu que és ella, és a dir, se sent dominadora, sent que t'ha pogut fer perdre la tarda i ella veu que l'has posat per davant amb ella que al futbol. I això li encanta. Dit això, el tema està en què li vaig dir hòstia puta, doncs em sap molt greu perquè aquesta pel·lícula l'he intentat mirar i no he pogut passar del minut 10. No he pogut passar del minut 10 perquè en 10 minuts ja havien cantat 2 cops. 2 cops havien cantat. Jo no estic disposat a mirar una pel·li on hagin cantat doncs un cop cada 5 minuts. I s'ha acabat el bròquil. Si tu vols anar a veure això, que t'aprofiti la pel·lícula, que t'aprofiti la parenta i que t'aprofiti la teva vida, tio. No et vull ni conèixer. Quan quedem a un puesto, seu a la taula del costat. No, i llavors vam anar aquest cap de setmana, un altre cop allà a la Font del Vals, que hi eren, ei, què hi ha, com va tot això, i el primer que em van dir, hòstia puta, quanta raó tenies amb la pel·lícula aquesta del La La Land, ens la vam xupar tota, però només començar, tio, ja vam veure que possiblement tindria raó. I és veritat, i molt bé ells, sobretot ella, perquè aquestes merdes normalment els agraden més amb elles, per reconèixer-ho. No passa res, admetre-ho. Ei, aquesta pel·li que tant quantum dels Oscars, que havia de ser tan bona, doncs és una puta merda. Tenies raó tu, que això del tenies raó tu sempre queda molt bé per mi, si m'ho diuen, perquè tinc raó. No, i llavors, bueno, doncs això, que els hi va semblar una puta merda, que cantaven, és que és així, és així. No entenc com collons a algú se li acut fer una pel·li on cantin entremig i ja està, perquè això t'està desconcentrant. Jo el que vas a veure amb una pel·li? Doncs el que collons passa. O si s'encarden a cantar entremig, tio, cago en Déu, què estava passant? Explica-m'ho bé. Imagina que estàs amb un col·lega teu assegut fent una cervesa, hòstia puta, que m'ha deixat la dona, pren-te un sèrio, això, i de cop i volta t'explica un tros d'aquests del per què l'ha deixat, te l'explica cantant. I com que no recollia els calçotets i els deixava bruts i plens de pets, doncs no, tio, no. M'aixeco i me'n vaig, tio, per explicar-ho així li expliques amb un altre amic teu, amb un que ho aguanti. I amb les pel·lícules passa la mateixa merda. No, s'expliquen les històries cantant. I tantes hòsties que surten a la ràdio, tanta gent amb el debat de si una hòstia temps... Bueno, ara ja no, clar, aquest debat és de fa 5 o 10 anys. Ara ja es dona per descomptat, pel llenguatge que s'ha adquirit i per la manera d'afrontar les qüestions, ara ja es dona per descomptat que una hòstia donada a un nen petit o a una persona, una hòstia mai. Però fa 5 o 10 anys era un debat de ràdio, això. Era un debat en el que
Es demanava, inclús els radioients, amb els que escolta la ràdio, es demanava. I vosaltres creieu que com en deien? Perquè no en deien una hòstia, evidentment. Una bufetada de temps eh, és una bona lliçó? I llavors trucaven els que deien que sí, doncs sí, és una bona lliçó perquè si li fots una bona hòstia al nano, almenys no t'atabala. Els altres, doncs no, una hòstia mai perquè així no és manera d'aprendre, s'han de tractar com a adults. Qui ha dit que amb els adults no se'ls hi pot fotre hòsties? Si amb aquest tio del La La Land, quan va allà amb el guió, que li va presentar el guió amb el productor es mira allò i diu, què és això? No, bueno, és una pel·lícula que hem pensat que entremig cantarien i li fotés flasca! Una bona hòstia a la cara, s'acabarien aquests cuentos. Ja veuries com el tio s'ho pensa dues vegades després, en lloc de, abans de presentar una tonteria com aquestes. I faria pel·lícules normals. Les hòsties, ben donades, i si és una mica d'estemps tampoc passa res. Que no ens perdéssim una hòstia pel timing. Sobretot, l'hòstia. Veus, el que sí que sap fer pel·lis és el tio aquell, el que menjava hamburgueses al terra, hòstia. Ara... com es diu? El Mel Gibson. Bueno, no sé si és el Mel Gibson ara el que menjava les hamburgueses de terra, no que les hamburgueses estiguessin a terra i ell se les mengés, sinó que ell estava molt borratxo i menjava les hamburgueses estirat a terra. No sé si és aquest ara o el David Hasselhoff, que és el de Los Vigilantes de la Playa, però els dos han estat emmerdats han passat per la mateixa merda els dos. O sigui, si no és un, l'altre haurà fet alguna cosa similar. I el Mel Gibson aquest, bueno, aviam, això no està àmpliament documentat, sinó que són coses d'aquestes que vas tirant avall per la pantalla del Facebook, vas tirant avall i de tant en tant surt aquesta, ara en surt una altra. Però si no recordo malament, aquest tio ja tenia follons d'antisemitisme, alguna hòstia d'aquestes, o no sé si ell és jueu i llavors no li agraden els àrabs, o no li... Algú no li agrada. Amb aquest tio hi ha algú que no li agrada i ho va dient en veu alta, i clar, a tothom se li tira a sobre. Això s'ha de vigilar, Mel. Però, d'alguna manera, sap fer pel·lícules. Que no vull dir que siguin unes pel·lícules dignes de dir, hòstia, que ben lligat que està tot. No. Però la virtut que té aquest tio és que quan tu mires una pel·li d'aquest et fas tan col·lega del personatge, et cau tan bé el protagonista, et cau tan bé que t'hi fiques i et sabria tan greu que no guanyés i que no li sortissin bé les coses al final que aquella pel·li te l'has de mirar tota i tens moltes ganes que allò vagi bé. És a dir, estàs implicat. És com quan et mires al futbol i fas així amb el peu com si xutessis tu. Amb les pel·lis del Mel Gibson passa una cosa similar. Et fots a dintre. Clar, sempre, a part en totes les pel·lis té allò que fot vergonya aliena. A mi, personalment, em fot vergonya aliena quan el tio aquest es passa de rosca fent-se el màrtir. Que això, perquè ho trobo una mica em fa la sensació que ell realment voldria ser un heroi i només està fent pel·lícules. Li agradaria ser el tio que s'esbaralla contra la resta del món ell sol i que guanya. I que surt a les notícies i que tothom el reconeix pel carrer i li foten una desfilada d'aquelles amb música i això és el Mel Gibson, això és el que voldria ser i per això quan ell fotia un personatge era aquesta mena d'heroi, no? El que tothom, és el Mel Gibson. Ara s'ha fotut gran i no surt a les pel·lis. Només fa de director.
I això és el que li passa al Mel Gibson, perquè com està el panorama? Sí, ja sé que era l'altre tema, que també es podria lligar amb això de l'antisemitisme del Mel Gibson. No, espera't. I a la pel·li aquesta del La La Land, l'hòstia no li van fotre temps al principi, però li van fotre al final. Molt bé, tu fes el teu musical, tota la pesca, ja t'ho trobaràs. Van a donar els Oscars, el guanyador és La La Land. Molt bé, pugeu. Comencen a fotre la xerrada que si gràcies a la meva mare, que si gràcies a la meva tieta, si no fos per la meva iaia que em va fer pujar amb aquells valors, jo no hauria arribat aquí, i per últim els productors, i surt un tio per darrere amb l'auricular i el micro, que no d'això, no sé què, no sé quantos. El tio es gira i ja li comença a venir la suor freda. No, nois, que la pel·li guanyadora no som nosaltres, que són aquests d'aquí. Va, pugeu. Ja teniu el que us mereixíeu per fotre un musical. Entregueu l'estatueta amb els altres, que heu perdut. I això, si et passa a tu, és una putada, perquè tot i que no és culpa teva, és un moment d'aquells que dius, hòstia, bueno, si tu pares a pensar no hauria de... Ja ho he dit, no és culpa teva, o sigui que... Però en aquest cas sí que és culpa seva per haver fet un musical. Ja han de donar l'estatueta, tota la pesca, que clar, amb els altres, de fet la peli els hi van donar... Aquest any l'han donat amb aquests, que eren negres. Quasi, jo diria que eren 95% negres, perquè un blanc em sembla que encara hi era per allà a l'escenari. Però clar, l'han donat perquè la més bona d'aquest any era Manchester by the Sea, que això és un avorriment de pel·li. Però és una pel·li brillant. Està tot bé, una història de puta mare. El protagonista fot un paperàs, tio, que jo pensava, jo vaig veure allò i vaig dir, aquest tio guanyarà l'Oscar al millor actor. La millor actriu no sé, perquè em sembla que no hi havia cap dona que hagués de fer gran cosa, en aquesta pel·li en concret. Millor actor secundari, també vaig pensar, no, el millor secundari no. Però almenys la millor pel·li i el millor actor, vaig pensar, no hi ha volta a full. I va resultar que al final no n'hi havia per tant, només es van emportar el millor actor, però allò era un pel·lículon, per molt avorrida que fos. És que hi ha... Les pel·lis, jo crec que poden ser avorrides, però poden ser pel·lículons al mateix temps. Com per exemple El Padrino. El Padrino, jo el primer cop que la vaig veure amb 9... Em vaig adormir 9 vegades. Però em vaig adormir, a part de que ja la posava que era tard, perquè era lenta i perquè parlaven amb aquell calmat i tota la pesca i es passaven l'estona bevent whisky, fent reunions i xerrera, però tampoc no era, saps, era xino-xano. I això, doncs, va fer que m'adormís 9 vegades, però jo vaig acabar allò i vaig dir, hòstia puta, és que això és un pel·lículó. Això no se li fa ombra. I jo crec que és de les millors pel·lícules, una de les millors que he vist mai, vaja. Clar, llavors quan em diuen recomana pel·lícules, doncs jo què sé. No ho sé, és com si em diuen explica acudits. Tu te'n recordes d'algun acudit? Doncs jo no. I de pel·lícules igual. Aquesta, sempre recomano aquesta o la de Departed, que és aquella del DiCaprio i el Matt Damon, em sembla que és l'altre, que estan infiltrats, i el Jack Nicholson també. I que és bona, el que passa que, clar, sempre em diuen, hòstia, una pel·li per mirar, només sé dir l'una o l'altra, em diuen, tio, però si això ja m'ho has recomanat 50 vegades. Doncs, jo què sé, doncs no em demanis pel·lis. Si ja saps que et recomano les mateixes, no em demanis pel·lis, no en sé.
Què vols que et digui? Les que em venen al cap són conegudes i prou. El Titanic, jo què sé, el Rei León, que... Quines pel·lis més hi ha? No ho sé, però doncs, n'hi deu haver 4. I les d'aquest any 5 i 6, 7. Bé, bueno, i la que va guanyar l'Oscar d'aquest any, que estem saltant de tema ja, al final era Moonlight. I el que venia a dir, que ha deixat, amb el tema del racisme ha quedat a mitges, que aquest any li han donat amb ells per negres, perquè l'any passat hi va haver una polèmica molt bèstia de que, o l'any passat o l'altre, que no hi havia negres als Oscars, hòstia. I, òbviament, clar, si no hi eren és que també deuen fer pel·lícules, no? Doncs deu ser que poder sí que no els van agafar per negres en aquell moment. Però llavors es va fotre un rebombori i s'han vist obligats a fotre negres als Oscars. Que no vull dir que estigui malament. És a dir, estava malament si ho feien bé i no els agafàveu, o no els fèieu, com a mínim, no els nominàveu, però també està malament donar-los premis si no són la millor pel·li. I aquest any la millor pel·li era Manchester by the Sea. I no ho penso repetir. No ho penso repetir. Ja ho he dit 2 vegades, com a mínim. Però aquesta del Moonlight, hòstia, bueno, malament no estava, però vull dir, vols dir, no n'hi havia per tant. Com a mínim, no, és que no n'hi havia per tant. És racisme positiu. Així com l'any passat no els hi van deixar anar als Oscars, aquest any, doncs mira, teniu un Oscar. No merescut, vaja. No merescut. Que així és com, jo què sé, tio, el Denzel Washington o el Samuel L. Jackson cada any deuen sortir una pel·lícula. O el tio aquell, el Freeman, tu els hi dones un Oscar a aquest i ningú s'emprenyarà. Aquests no fallen, aquests foten bé totes les pel·lis. Ja està. Ara, que hi hagi una polèmica d'aquestes i l'any següent vaiguis i no se t'acudeixi res millor que dir, saps què, la donarem amb els de color negre, jo diria que és molta casualitat. Molta casualitat. Tot i això, també una altra opció és que no tinguin Oscars els negres perquè n'hi ha molt menys que foten pel·lícules. És a dir, la pasta la tenen en general gent blanca i com que la gent blanca dona pel·lícules per fer amb els blancs, doncs acaben sortint tots de color blanc. I aquest és el raonament, que és que havia d'explicar una altra cosa i s'ha desviat amb això 23 minuts, hòstia puta, és que així no es pot fotre res. L'altre que havia d'explicar, clar, tenia a veure amb això de les discriminacions, també. Ja ho fotrem un altre dia, que això... Clar, ara vés a saber com s'interpretarà tot això, però, bueno, com s'interpreta no hi podem fer res. Segurament hi haurà algú que ho interpreti malament. Si així s'arriba a sentir. Sort que ha quedat bastant cap al final i llavors els malinterpretadors en molts casos ja no hi arribaran. Bueno, i l'altre és que no hi ha més a fer. M'he passat de temps, doncs no ho puc explicar. Ja si Déu vol, un altre dia. Això ho deixarem aquí i ja està. I el format d'això d'aquesta cosa és aquest. També ho explicaré un altre dia. De marxar. Mira quina hora és. 25 minuts de porqueria. Me'n vaig. Passeu molt bona setmana i visca el Balsareny Times. Visca!